Avui a Alexandria ens visita Maria Antònia Oliver. Tenim un dia una mica plujós, tot i la cosa estival que ens envolta. Recentment has estat guardonada amb el Premi Jaume Fuster per part dels escriptors, dels companys de professió, un premi a la trajectòria i, per tant, no a un llibre concret. Que el nom del premi sigui Jaume Fuster vol dir que el Jaume ja no hi és. I això fa molta tristesa, almenys a mi. I molta alegria perquè els meus companys, els meus col·legues m'hagin votada per rebre aquest premi. Això és un gran reconeixement. En el decurs d'aquests anys participes activament com a escriptora fins a 5 llibres del col·lectiu Ofèlia Dracs, que vindria a ser una mica l'emblemàtic. El sistema de treball era molt divertit, sobretot. Fèiem uns sopars on tractàvem de quin tema tocaríem. Ens repartíem els temes i aleshores acabàvem el sopar i ens anàvem a casa i escrivíem el que ens havia tocat. La Montserrat Baià era la nostra secretària i li enviàvem tot a ella sense firmar i ella ho repartia entre tots. Ens ho llegíem i ens tornàvem a reunir per sopar i dèiem el que ens havia semblat cada conte. El que no m'hauria imaginat mai és fer un conte policíac. És a dir, jo de novel·les policíaques vaig llegir els grans senyors de la novel·la policíaca americans perquè el meu home em va dir que si no els llegia es divorciava. Jo des de petita vaig llegir l'Agatha Christie i no em va agradar gens. Tu quina capacitat creus, a hores d'ara, que té la literatura per incidir sobre la societat? Jo crec que la literatura, incidir sobre la societat no crec que pugui incidir massa. Jo escric amb la il·lusió de que agradi, de que els meus llibres agradin, ja sé que no poden agradar a tothom, i que a algú li facin veure algunes coses que jo veig. Com es reprèn l'escriptura d'aquest llibre, del Tallars de Lluna, o l'escriptura en general, després de 2 experiències tan intenses com aquesta? No ho sé. No t'ho sé explicar, de veritat. Vaig estar 2 anys que no recordo com els vaig viure, només tinc uns quants records esporàdics, i després que l'editorial em va dir que volien un llibre meu. I allò et va esperonar? I aleshores allò em va esperonar. Ara estic en una època seca. I bé, tinc moltes idees, però les idees no s'arriben a concretar. Són idees que estan molt emboiades en el meu cervell. No sé si tornaré a escriure mai, espero que sí, perquè sense en Jaume només me queda la literatura. La literatura i els amics. Els amics continuen estant amb mi, però sense la literatura jo no som jo. Tu creus que existeix una línia específica de novel·la mallorquina? No, tan específica com això jo diria que no, però els illencs tenim alguna cosa que ens diferencia. Però, per exemple, jo em sento més propera d'escriptors de la meva edat, que ja no som joves, em sento més propera a escriptors d'aquí que a escriptors de Mallorca. De tota manera, en alguns dels teus relats més antics i en general, la presència de la rondallística, de les rondalles, és un fet diferencial molt clar, no? Sí. És que jo, de petita, abans d'aprendre a llegir, ja em sabia totes les rondalles, perquè tenia un oncle que me les explicava. M'explicava les rondalles tal com les havia recollides en Jordi de Racó, que era el pseudònim que utilitzava mossèn Alcover. I em contava les rondalles que estaven recollides i rondalles que ell s'inventava. I aleshores això em va fer descobrir el plaer de crear mons i de contar mons. I jo crec que és gràcies a l'oncle Joan que jo som escriptora.